aquest naixement d'una proposta política no ha de ser entesa ni com un debat de poder, ni com un debat de partit, sinó com un debat de país. El naixement d'aquesta proposta política s'ha d'inscriure en la construcció d'un procés constituent a Catalunya. La construcció d'aquesta força política ha de construir una alternativa de país, una alternativa de Catalunya per construir una nova realitat a Catalunya. Per tant, és evident que estem en el marc de la construcció d'uns temps constituents.